Hola, avui farem apple crumble. Uau! Aquesta és una recepta britànica, em sembla, i jo avui us donaré una versió una mica més saludable. Necessitareu 5 pomes, una cullera de canella, 3 culleres de mel, mitja tassa de civada, un quart tassa d'oli de coco, un quart tassa de sucre morè, un quart tassa de farina d'espelta petita o altre tipus, un tercer tassa de pecanes crues, 2 culleres de mantega escalfada. M'agraden receptes molt fàcils que no fallen, inclús si fas un error o ho fas una mica diferent. Podríeu substituir els pecans per algun altre tipus de fruit sec, per exemple nous o ametlles. Veieu? Ha quedat perfecte. I ara l'única cosa que hem de fer és posar-ho al forn, cuinar-ho durant uns 30 minuts i després gaudir amb una mica de gelat, de vainilla o simplement així.